A l'últim vídeo us vam ensenyar com transformàvem un marge ple de maduixeres. Avui us ensenyarem què fem amb totes aquestes maduixeres que anem traient i que transplantarem. Per exemple, a tota aquesta zona d'aquí podem veure maduixeres i tarongina que ho hem anat fent de la mateixa manera. Sí? Són maduixeres de bosc i el que fèiem era, quan les trèiem d'un costat, les veníem a plantar cap aquí al final de l'hort. Abans de transplantar, el que és important és que traiem totes les fulles mortes, sí? Tots aquests brots que veiem, flors, que comencem a veure alguna maduixeta encara que ens sàpiga greu, sí? La planta ho agrairà perquè li traiem tota aquesta fulla que ha d'alimentar. Vale? Llavors, ara estem traient tot això abans de transplantar-la i la deixarem així, ben peladeta. Ara el que farem serà fer això, farà el foradet aquí, que aquesta zona no hi tenim res, i la posarem. I jo em quedo aquí transplantant. Check.